N'havien tingut prou amb 6 setmanes per saber que estaven fets l'un per l'altre. I durant aquests breus dies varen resoldre casar-se. Ell es va quedar absolutament enlluernat per la seva bellesa, per la seva alegria, per la vitalitat dels seus ulls, per aquelles bromes i aquell riure tan fàcil que contínuament li sortia. Ella, pel seu cantó, es va enamorar de la seva maduresa. Ell li portava ben bé 20 anys. Es va enamorar d'aquell home resolt, fort, atlètic, que sabia mirar amb seguretat tot allò que tenia al voltant, que li agafava fort la mà. I ara, al cap de 6 mesos d'haver-se casat, després d'aquelles 6 setmanes de festeig, se n'anaven de viatge de noces. Havien arribat a Palma i havien fet una nit. El seu destí era Artà i van resoldre que agafarien el tren per poder-hi anar. Tots dos havien pensat des de bon principi que tot allò que haurien de veure els seus ulls ho veurien junts per primera vegada, que no anirien mai a un lloc que ja un dels dos hagués vist abans. I ara, asseguts al vagó, observant el paisatge, donant-se la mà,